tast d'avui el començarem amb el White, un monovarietal de xarel·lo de vinyes velles plantades en sòls poc productius a la part alta del Penedès. Aquest és el White, un xarel·lo 100%, com dèiem, un xarel·lo de 2012, que ha estat un cert temps dins el dipòsit abans d'embotellar amb les seves mares. Tenim un vi amb un color groc allimonat, amb tocs en el ribet entre verdosos i una miqueta de gris, això ens denota bastanta joventut, amb un comportament bastant àgil a la copa, serà un vi més aviat lleuger. Trobarem notes molt varietals de la xarel·lo, fruiteta blanca, tocs un punt herbacis, de fonoll. Un vi amb un atac fresc, notarem molt bona acidesa en el pas de boca, amb bastant de greix. Penseu que ha estat un temps reposant amb les mares, després de la fermentació, i això li dona una miqueta més de greix, una miqueta més de glicerina. I amb un postgust llarg, un postgust que fa salivar, i on tornem a trobar les notes de fruita, en aquest cas un puntet més de cítric, una acidesa molt marcada i que t'allarga el gust. És un vi que ens acompanyarà molt bé amb carns blanques, amb coses lleugeretes, però també ens serveix per fer una copa d'aperitiu, perquè és un vi amb molta frescor, que ens fa saliva, que ens fa venir gana. O sigui, és un vi que aniria molt bé abans de començar a menjar. Per acabar, tastarem el Black, un vi jove de garnatxa, viu i afruitat, amb un intens color de tons morats. El Black d'Heretat Mont-Rubí és un negre jove, un negre més aviat lleuger, amb un color, diguéssim, morat, violeta, amb reflexos un puntet encara granatosos guardant joventut, amb intensitat més aviat baixa, amb allò que en diuen la capa més aviat baixa, que en veiem molt bé al peu de la copa, i amb un comportament bastant àgil a la copa. Amb nas és una explosió de fruites, de llaminadures, de fruita vermella sobretot, de la regalèssia, d'aquelles regalèscies enrotllades, vermelles. Això és el que trobarem aquí. I en boca trobarem un atac també fresc, ens tocarà també als costats de la llengua, ens guardarà bona acidesa, el pas de boca és molt lleuger i la tonicitat és molt fina. No és un vi que ens rasqui molt, que ens assequi la boca. Si no esteu acostumats a beure vins negres perquè no us agraden, comenceu amb aquest tipus de vins. Vins molt joves, vins lleugers i vins frescos, que es poden refredar. És un vi negre que podem tenir a la nevera. Ens fa salivar bastant, tenim bastanta persistència del gust i aquest gust continua sent aquestes notes de fruiteta vermella. Un negre lleuger, un negre fresc que ens anirà bé, per què no? Per acompanyar amb peixos, és un negre per peix. No necessitem un negre molt estructurat, però allò que diuen que el peix sempre ha d'anar amb vi blanc, en aquest cas podríem fer una excepció sense tenir cap problema.